Hola, molt bon dia a tots, amics de Valenciana Televisió. Un nou capítol de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Dos parauletes, com sempre, cada setmana. Este és el capítol 10 de lliçons per a distingir el valencià del català, i anem a parlar de col·legi i palometa. Dos paraules, no ho anem a fer molt llarg, com sempre. Col·legi és correcte en valencià, és la paraula correcta, la paraula que sempre hem dit, la paraula que ve de fa molt de temps, la que reflecteix el Diccionari General de la Llengua Valenciana, la paraula que està en el poble, i la que no hem de dir és col·legi. Col·legi és català, és barceloní català, nos ho han impost des de fa 35 anys en les escoles, probablement és un castellanisme, del català, del barceloní català, però no ens atrevim a dir que sigui un castellanisme, pot ser que hagi sigut una evolució que han tingut els catalans de la paraula col·legio, i en valencià és col·legi, no acaba en i, acaba en e. I en català, col·legi en L geminà, que és una particularitat del català que el valencià no té, perquè fa molt de temps que va caure en desús esta geminació, això de fer la L, esta manera de pronunciar, fa molt de temps que va caure en desús en la llengua valenciana, i en l'escriptura tampoc ha quedat reflectida mai la geminació de la L. Per tant, en normativa valenciana, en la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, ixa doble L en un puntet al mig no existeix. Així tinc el paperet per a que vos servisca de recordatori. Col·legi és la paraula correcta en valencià, i col·legi és la que no hem de dir, d'acord? Aquesta és la primera parauleta que hem tractat en el capítol 10, el que fa 10 de lliçons per a distingir el valencià del català. Ara anem en la segona paraula. La segona paraula és palometa. Els valencians diguem palometa a lo que els castellans diuen mariposa. És una paraula que sempre hem dit, que està en el llenguatge des de fa moltíssims anys, i que la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en el seu diccionari general de la llengua valenciana, el reflecteix com a bo. I la que no hem de dir és papallona. Papallona no té ninguna tradició en la llengua valenciana, no s'ha dit mai en valencià, només ho diuen des de fa uns anys, perquè el català sabeu que fa 35 anys que està en les escoles públiques valencianes, des de que el PSOE fica professors de llengua catalana, però en el nom de valencià, va ser el gran engany que ens van fer a tots els valencians, i va expulsar els professors de valencià que havia aprovat la consellera Maria Desemparats Cabanes. Bé, dit això, la segona paraula, anem a recordar, és palometa, per a dir mariposa. Palometa és mariposa en castellà, i no papallona. Així tinc el cartellet que m'ha fabricat per a que vos doneu compte gràficament. Palometa és la paraula valenciana correcta, i la que no hem de dir és papallona. Papallona és català, i molt probablement els catalans diuen papallona perquè és un gal·licisme. Els ha vengut del francès, de la llengua gala, d'acord? Però els valencians tenim la paraula correcta, que és
palometa. Hem de dir palometa per a lo que en castellà és mariposa i no hem de dir, no és correcte, papallona. Papallona és un catalanisme que s'està ensenyant a les escoles valencianes però que no és correcte. Sabeu que el que intentem és que el valencià perdure, que el valencià correcte i també el valencià que està en la llengua del poble, el valencià popular, que perquè siga popular no vol dir que deixi de ser correcte, el que és popular i és correcte dos voltes. Per això volem que en aquestes lliçons de llengua valenciana per a distingir el valencià del català pervisca la llengua valenciana i no siga absorbida per el dialecte barceloní i català en tots els respectes del món als catalans. Jo no soc dels que tinc fòbia en absolut contra Catalunya. Inclús els considere cosins germans, però els considero cosins germans des del respecte i m'agradaria que els catalans nos respectaren també en la nostra sobirania lingüística i en la nostra sobirania política. No pot ser que un comptable li siga infidel al seu senyor, al seu rei o al seu cap d'empresa i vulgui ser més que el seu cap d'empresa o que siga més que el seu senyor, que el seu rei, i vulgui invertir les coses i després de que els valencians els hem donat als catalans tota la literatura del segle d'or de la llengua valenciana per a que el seu parlar poguera ser considerat com una llengua i poguera escriure's d'una manera més o manco coherent, que ara els catalans diguen que parlem català i que el valencià és un dialecte del català. Això és tornar-nos molt mal el favor que els hem fet. Per això, des del respecte als catalans, nosaltres el que fem és intentar donar un servici als valencians per a que sàpien que la llengua valenciana és una llengua sobirana des de fa moltíssims anys, des de fa ja més de 800 anys, que està reconeguda com a tal, que no és dialecte de cap altra llengua i que s'ha de conservar en les seues formes genuïnes. Dit això, ja el recordatori altra volta, col·legi en valencià, col·legi en barceloní català i hem de dir col·legi i no hem de dir col·legi, ni escriure. I en valencià, palometa per a dir mariposa i no hem de dir papallona, que és català. Ja dic, en tot el respecte als catalans, considere que hem de defendre, igual que ells defenen la seva llengua, nosaltres defenem la nostra també, des de la germanor, des del respecte. Espero que els catalans que me senten també facin un canvi de mentalitat i aposten per una germanor, però per una germanor des del respecte entre valencians i catalans i des de la sobirania lingüística i també política. Moltes gràcies, amics de Valenciana Televisió. És el capítol número 10 de lliçons per a distingir el valencià del català. Josep Lluís Ferri i Aguar per a Valenciana Televisió. Mos veurem en el capítol que fa 11, en el 11è. Adeu.